tarda, famílies. Avui us proposo fer unes roses per Sant Jordi, ara que s'acosta aquesta data tan assenyalada. Sí, necessitem folis o revistes. Jo, per exemple, he triat folis de color groc. Unes tisores, cola blanca o silicona de pistola. Us ho dic perquè a l'hora d'enganxar la flor va molt millor. Però si no en teniu, i amb una mica de paciència, ho podeu fer amb cola blanca, perquè aquestes d'aquí també n'hi ha alguna que les he enganxat amb cola blanca, d'acord? Primer de tot, retallarem una rodona. Sí? No cal que sigui perfecta, veieu, eh? Aquesta rodona és així com una mica ovalada, d'aquí és més recta. Després, doncs, agafarem i amb les tisores retallarem amb una espiral. Veieu? La mida tampoc l'he marcat abans amb llapis, eh? És a dir, jo anava retallant amb les tisores i anava fent i fins aquí al centre. Ara us ensenyo com ho cargolo i com ho enganxo. Molt bé. Començarem per una punta, veieu? I començarem a plegar. Es veu bé? Veieu com ho plego? Un cop tenim, ho veieu? Així. Ho anem embolicant. Ho anem embolicant. Sí? Fins a arribar al centre. A vegades s'escapa, a vegades heu de tornar... Vull dir, aviam, veieu, eh, com ho faig? Pinça, sí, i amb l'altra mà agafo per anar acompanyant totes les voltes que li estic fent al foli, d'acord? Vale. Molt bé, un cop hem arribat aquí al centre, agafarem, ho veieu, eh? Es veu bé? Es desenrotlla una mica, sí? Que la voleu més grossa? Doncs més desenrotllat. Que no la voleu tant? Doncs més apretadeta? Doncs més apretadeta. I agafem la silicona, que ja la tinc calenta, em poso aquí la base. La silicona va bé perquè és molt més ràpida que la cola blanca, d'acord? És molt més ràpida. I ja tenim la nostra rosa. Molt bé. Ara agafarem un plat d'aquests així que són de cartró, i hi enganxarem totes les roses que hi vulgueu posar. Us diré com fer les fulles. Per exemple, he agafat un tall de revista, d'acord? De color així, verd-blau. He agafat, sí, un foli, he marcat la fulla, la forma de la fulla, l'he retallat. Aquí ja la tenim retallada, sí? I ara és tan fàcil com fer. Com un acordió, un endavant, un enrere. Un endavant, un enrere. Un endavant, un enrere. Un endavant, un endarrere. Això sembla més difícil del que és, de veritat, eh? És més complicat fer les roses, que ha de tenir una mica de paciència, ja us ho he dit abans, eh? Vale, despleguem. I ja tenim la nostra fulla amb relleu, d'acord? Ara només cal enganxar les roses i les fulles. Els dos forats és per penjar, eh? Per penjar la nostra activitat. Molt bé, famílies. Ara ja l'he enganxat i he penjat el cordill. I l'he posat a la meva finestra. En el meu cas, famílies, també l'he pogut penjar en el balcó. I ara sí, desitjar-vos un bonic Sant Jordi i salut, famílies. Molta salut!